jo crec que la publicació d'ahir d'Hisenda és molt tímida, no? Quan vam veure la nota del Ministeri d'Hisenda, la veritat és que de tot podem fer notícia, però que només agafar els elements comuns, bàsics i comuns que marcaven el punt d'encontre entre diferents grups parlamentaris a l'hora del decret que havíem presentat feia un mes i mig, ens quedem molt a un curt termini respecte a les expectatives que tenim els ajuntaments i que tenim els alcaldes i alcaldesses. No? Es parla dels 5.000 milions d'euros, és a dir, del fons de reconstrucció que ve de fons europeus i que l'Estat hauria de derivar a les entitats locals, no es parla, no?, en aquest anunci d'ahir, per tant vol dir que queda coix en aquesta línia. No es parla de la flexibilització de la regla de la despesa més enllà del 2020. En el que faria referència a l'aplicació dels romanents, cal veure la lletra menuda com queda per a poder, en aquest cas, veure si l'ambició de l'expectativa de lo que reclamem els ajuntaments queda mínimament traslladada en este Real Decret Llei.